Cada dia són més les localitats que sumen a les campanyes lliures d'agressions sexuals durant les festes amb punts violeta o altres instruments. Alcanar serà un d'aquests municipis, ja que ha llançat un projecte de conscienciació. A l'altra banda del riu Sénia, al Matarranya, en aquesta línia s'ha fet un taller de delictes sexuals per a que sapiguem identificar-los, prevenir-los i actuar-hi. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És dijous 16 d'agost. Avui, a més d'aquest tema, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'Esturió aviat tornarà a l'Ebre. La notícia, però, ha despertat certa preocupació al sector de la pesca esportiva perquè temen que hi hagi caça furtiva per les propietats culinàries que té. Morella ja ha començat les festes del sexenni. La crida sexenal és la cita que marca l'inici. Avui hi haurà l'entrada de les colònies i demà ja comencen a muntar-se els tapissos de paper rissat pels carrers. Els Amics de les Arts i Eric Vinaixa han actuat a les festes majors d'Amposta. Aquesta és la primera vegada que els músics de Barcelona han visitat la capital del Montsià. Pel 150 aniversari de l'ermita de la patrona de Cintorres, en la Mare de Déu de Gràcia, s'està fent un fum d'activitats. Entre elles, la darrera ha estat una xerrada per descobrir tots els secrets arquitectònics del temple. Alcanar vol ser un municipi lliure d'agressions sexuals, comportaments sexistes, racistes i LGTB-fòbics. Per aquest motiu, i coincidint amb les festes majors del municipi, l'Ajuntament ha engegat una campanya de conscienciació i per evitar aquests comportaments. L'objectiu final del projecte és crear un protocol d'actuacions específiques en cas d'agressions. Alcanar ha posat en marxa una campanya de conscienciació per evitar les agressions sexuals o els comportaments sexistes, així com actituds racistes i LGTB-fòbics. Ha sigut durant aquest estiu que el consistori ha enganxat cartells a Alcanar i les cases, a totes aquelles zones turístiques i d'oci, sobretot nocturn, coincidint amb les festes majors. Naix com un projecte de sensibilització i erradicació d'actituds sexistes. Alcanar vol ser un poble lliure d'agressions sexistes. Per això hem engegat aquesta iniciativa, l'hem posat en marxa des de l'Ajuntament, per a coincidir en aquestes festes de les cases, tot i saber que en el tema de les agressions sexuals hi ha molta feina a fer i que no tot comença i s'acaben aquestes festes de les cases i continuarem treballant en aquest aspecte. Entre les mesures que s'han aplicat destaca la millora de la il·luminació a la zona portuària i del passeig marítim. També hi haurà la presència de més policia i s'ha creat la figura dels referents violetes, persones que estaran en els espais on es dugui a terme alguna activitat i a la qual podran dirigir-se les víctimes en cas d'agressió. El nostre objectiu és aconseguir que la paraula normalitat tingui tot el sentit del món en el nostre dia a dia i en tots els nostres espais, àmbits, accions i actuacions que fem com a ciutadans i ciutadanes d'un país que volem aconseguir que sigui un país lliure, respectuós i tolerant. Des de l'Ajuntament pretenen consensuar principis i estratègies per abordar aquestes temàtiques des d'una perspectiva comunitària. El projecte vol acabar creant un protocol municipal d'actuacions. Delicte sexual és una categoria que engloba un ampli ventall d'actes, des d'un copet al cul, missatges o comentaris sexuals, a pressions per mantenir relacions íntimes o una violació. Un taller de prevenció de delictes sexuals va treballar amb els joves del Matarranya per ajudar-los a identificar, prevenir i actuar davant d'aquestes agressions. L'Institut Aragonès de la Joventut i el de la Dona han impulsat un taller a la Freixneda perquè el sector més jove de la població sigui conscient dels delictes sexuals dels quals pot ser víctima i donar-los ferramentes per identificar situacions de risc i afrontar-les. Los jóvenes tenemos esa idea de invulnerabilidad, de que a nosotros no nos puede pasar nada y a veces se meten en situaciones de riesgo que son complicadas y que les ayudamos a identificar para que puedan tomar acciones preventivas, también relacionadas con las nuevas tecnologías, que son los delitos que más han aumentado. Y también trabajamos sobre qué hacer si se encuentran en una situación así. Els joves són un dels grups de població entre els que ha augmentat més els delictes sexuals. Per això, des del taller treballen les actituds i idees que poden portar a aquest tipus d'agressions.
Ahora se habla más, ahora hay más conciencia, pero es curioso que también ha aumentado el número de delitos sexuales entre los jóvenes, siendo los agresores menores de edad. Eso es muy llamativo y creemos que tiene que ver con una falta de trabajo en valores. El tema de la tolerancia a la frustración, el tema de la inmediatez de lo que ellos quieren, quiero esto y lo quiero ya, el tema de no entender el no. En les dues hores que va durar el taller es van exposar històries i anècdotes pròpies dels assistents, que els van ajudar a reflexionar i a ser més conscients d'aquest tipus de delictes. L'Esturió aviat tornarà a l'Ebre. Així ho va anunciar ara fa uns mesos el president de l'IDECE. La notícia, però, ha despertat certa preocupació al sector de la pesca esportiva perquè temen que hi hagi caça furtiva per les propietats culinàries que té. Demanen més vigilància i confien en les institucions. Tot i que el sector està preocupat, confia de l'efectivitat de les institucions per implementar la vigilància i evitar-ne la caça furtiva. Creiem que millorarà el tema, ja que l'Esturió, si aquesta gent l'acaba pescant, no tornarà a l'aigua. I llavors, al ser un projecte amb fons europeus, si no m'equivoco, i que costarà uns diners al govern, estic segur que ells intentaran que això no passi, que es mantingui, que l'Esturió torni a ser part de l'Ebre com era fins fa uns anys, abans de la construcció de totes les represes i demés. Per la reintroducció d'aquesta espècie a l'Ebre, però, caldrà esperar fins l'any vinent, tal i com va anunciar el president de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre en la presentació ara fa dos mesos de la rampa que va construir-se a la sud d'Ascó perquè permetés la fàcil mobilitat pel riu de les espècies que hi habiten i també les que volen ser reintroduïdes i que algun dia van ser autòctones. Durant l'estiu augmenta la pesca esportiva. Un clar exemple el veiem a Riba-roja d'Ebre, on gent d'arreu del món es desplaça fins al costat del riu Ebre per caçar peixos com el cirulo o la carpa, animals que tenen unes grans dimensions. La calor no tan sols porta turistes a les platges de l'Ebre, sinó que també els porta a l'interior. La pesca esportiva és un dels principals motius i a Riba-roja d'Ebre en tenen un clar exemple. És l'època més forta de pesca, sobretot en el tema del cirulo, és quan estan més actius. Ara fa molt poc han acabat el desove i els grans començaran a menjar i serà quan la pesca estirà més a tope a l'Ebre. Des d'aquí fins al novembre, desembre, depèn l'any, depèn com està el riu, la temperatura de l'aigua, és quan més fluència de gent tenim a pescar. Tant és que la pesca treu a gent d'arreu del món que Lluís va conèixer a un dels seus millors amics amb aquesta activitat. Soc molt amic de Lluís, que justament ens vam conèixer en aquest lloc. I bueno, jo el mateix soc de Riudecols, vinc de Tarragona i sempre m'ha mogut molt la pesca des de ben petit, és el que m'han ficat des de ben petitet. I bueno, mira, jo ara porto un any i mig vivint aquí dalt amb una noia i amb un nen que és super a gust. I ja et dic, la pesca és molt bonica, en canvi no només el que és la pesca, sinó estar el que diem a la vora del riu. La pesca esportiva ha suposat un impacte econòmic molt fort per Riba-roja d'Ebre, tant que la població va augmentar de forma notòria per l'arribada d'alemanys i francesos que han triat aquest municipi per fer d'aquesta afició un mode de vida. El sexenni ja ha començat a Morella. Fa 12 anys, és a dir, fa dos sexennis, es va crear l'acte de la crida sexenal. Aquest reuneix a tots els membres del gremi i a totes les persones que tenen devoció i estima per la Mare de Déu de Vallivana. La crida ha omplert la Basílica Arxipestal Santa Maria la Major de Morella. La crida sexenal convoca tots els morellans per a la celebració del sexenni. L'objectiu és que tots els veïns de la localitat s'ajunten per a donar inici a la festa i recolzar a la Mare de Déu de Vallivana durant tots els dies. Que vull ser com una crida per a tots, per a que visquem, o com he dit, que contemplem en profunditat tots els dies del sexenni i que el disfrutem, però sobretot que sapiguem acompanyar la Mare de Déu que estarà present entre nosaltres. A l'acte ha intervingut la coral García Julve de Vinaròs, que ha oferit diverses melodies relacionades amb la Mare de Déu. També els alets, els membres del govern municipal i el Consell del Sexenni han rebut el distintiu de la Verge de Vallivana. El bisbe de Vic, Romà Casanova, ha tornat novament a participar del sexenni. En les festes sexenals les he viscut diverses vegades, primer que tot. Primer les he viscut ja fa temps, perquè des de que estava al seminari, perquè els que estan en aquesta comarca, companys que teníem, aleshores es parlava molt d'aquestes festes. I he estat alguns sexennis aquí, i també a Morella tinc relació, he vingut també al Corpus, i també una cosa bona de,
que he fet és que he vingut com a mínim 4 o 5 vegades a peu des de Ports de Tortosa fins aquí, i aquesta zona, Morella, és un lloc significatiu per a mi, no? Aquest acte marca l'inici de les festes i apropa encara més l'arribada de la Mare de Déu a Morella, que serà el proper 18 d'agost. Forcall continua immers en la programació de l'estiu cultural. Fins el proper dijous 23 hi haurà activitats diverses per a tots els públics. Una d'aquesta setmana ha estat el taller de cervesa artesana. Per segon any consecutiu, Celu López ha compartit amb els forcallans la seva passió per la cervesa artesana. Ha mostrat tots els seus aparells, així com el procés per a dur a terme la cervesa. S'ha parlat de diferents tipus de cereals que es necessiten, de com es molen, com es fermenten, com es refreden i, finalment, com s'embotellen. El taller ha comptat també amb una degustació de dues de les cerveses que elabora Celu. L'objectiu és que els participants puguen veure què necessiten per, des de casa, poder fer la seva pròpia cervesa. El mètode VIAP, que és solo una olla con una red, o sea, echas el cereal, eso lo retiras, hierves en la misma olla, es todo una olla. Entonces el proceso es muy sencillo. Luego el embotellado, pues es lo mismo que en otros procesos, pero bueno, te simplifica mucho porque una vitro puedes con una olla solo, no tienes que comprarte tres ollas como tengo yo el equipo hecho aquí en Forcal, con eso solo pues... Pero bueno, lo básico sería pues unos cubos de plástico con extracto, que se venden en tiendas de internet. Els Amics de les Arts i Eric Vinaixa han actuat aquest dimecres a les Festes Majors d'Amposta. Els músics de Barcelona han visitat per primera vegada la capital del Montsià, en el que va ser un concert multitudinari i on han presentat el seu últim treball, Un estrany poder. Vinaixa també ha presentat el seu àlbum en solitari titulat Caos a mig camí. Els concerts s'han convertit ja en un clàssic esperat de les Festes Majors d'Amposta. Ahir, al pavelló 1 d'octubre, es va omplir de gom a gom per veure i escoltar Eric Vinaixa i els Amics de les Arts. El músic de Miravet va presentar al públic del Montsià el seu tercer treball en solitari, Caos a mig camí, i amb la seva música va fer cantar i ballar a tots els assistents. Tot seguit, va pujar a l'escenari al plat fort de la nit. Els Amics de les Arts van visitar Amposta per oferir el seu últim disc, Un estrany poder. Estem molt contents de poder venir a Amposta a fer el concert perquè ens costa una mica baixar cap aquí. Ens és fàcil anar cap al País Valencià, però a vegades aquesta franja ens costa apropar-nos-hi. I la veritat és que quan ens van fer la proposta de venir a la Festa Major d'Amposta ens van fer molt feliços, perquè és un territori on el seguidor és molt seguidor, té moltes ganes de que vinguem i és molt empàtic i ens va fer molt feliços, la veritat, venir aquí. Els músics de Barcelona van oferir part del seu repertori més conegut amb cançons com Jean-Luc, 433 i L'home que treballa fent de gos. La nit, però, encara va deparar una última sorpresa. Els músics es van amagar, la gent va reclamar el bis i quan aquests van sortir a l'escenari de nou, ho van fer al 6 amb la samarreta blava antitransvasament. Amb aquesta nota tintada de reivindicació, els Amics de les Arts van posar punt i final al concert, però no a les festes, que segueixen fins al diumenge 19 d'agost. Durant la festivitat de la Mare de Déu de l'Assumpció, Amposta, Deltebre i l'Aldea, que es troben tot just aquesta setmana en festes, han dut a terme alguns dels seus actes religiosos més importants de totes les festes, com són l'ofrena i la processó. Deltebre, Amposta i l'Aldea estan celebrant les seves festes majors durant aquesta setmana. Són varis els actes religiosos que es duen a terme durant les festes majors dels municipis, però l'ofrena i la processó són dels més importants en quant a tradició i mobilització dels veïns. En motiu del 15 d'agost, festivitat de la Mare de Déu de l'Assumpció, es van celebrar alguns d'aquests actes en els tres municipis. A Amposta va tenir lloc la missa i processó en el seu honor. A l'Aldea l'ofrena als patrons i en el cas de Deltebre pel matí es va celebrar una missa en honor a la Mare de Déu i per la tarda l'ofrena, que també va ser en el seu honor. Van ser molts els veïns que van participar perquè aquests actes fossin possibles. En el cas de l'ofrena es tracta d'un esdeveniment on participen gran part de les entitats i associacions de les poblacions. Les festes seguiran fins el 19 d'agost en tots tres municipis amb un ventall molt ampli d'actes tradicionals com són els bous o les menjades populars. També hi haurà altres actes més actuals com la Festa Country a Amposta, el primer Night of Music Festival a Deltebre o la Festa Holi a l'Aldea.
Traiguera continua en les seues festes majors amb la celebració de diverses activitats per a tots els públics fins al dia 23 d'agost. Després de la proclamació de les reines i dames, el segon dia de festes va tindre una agenda bastant estreta amb diversos actes des del matí fins a la nit. Bueno, pues mira, avui estem al segon dia de festes, és un dia intens. Ahir vam tindre la presentació, vau estar, ja vau veure que va ser un dia prou emotiu. En una presentació, crec que prou lluïda, tenim 8 dames, 7 dames, 7 regines, perdona, i un fester. Li donen un gran colorit a les festes. Enguany incorporem la figura del fester com a representant dels homes a les festes, el qual pues, mos enorgullis una mica, no? Pel matí es va celebrar la carrera d'autos locos, a la tarda la volta ciclista i finalment la desfilada de carrosses amb un jurat per a triar la millor coreografia. Teníem 21 carrosses, més la batucada, més la dansa del pastor, més el... Més la jota i dansa de Traiguera, més els gegants i cabuts de Benicarló i la Unió Musical de Traiguera. Tot això han format 2 hores i pico d'espectacle aquí, que ja veus esta plaça, estava de gom a gom. Aquí tenim els membres del jurat de la COC, que són els que valoren les carrosses, tant la coreografia com els diferents premis que tenim. I res, un dia festiu esperat per tota la joventut del poble, un dels dies grans de les festes majors. Ara acabarem la nit a la carpa de festes en una macrodisco mòbil. Traiguera es troba de festes, al igual que altres pobles com Xert, Rossell o en els pròxims dies Benicarló. Flix és un dels municipis que aquest mes d'agost viu els seus dies de festa major. Durant 5 dies, aquest municipi de la Ribera d'Ebre compta amb un gran programa d'actes, tant de caire social com religiós o d'oci. Un dels més multitudinaris és la Festa del Riu, que aplega a la Llera de l'Ebre per veure la tradicional cursa de puntones. A més, el pregó d'enguany ha anat a càrrec del filòleg flixenco Xavier Vega. Flix es troba immers en la seva festa major. El passat 14 d'agost es va donar el tret de sortida a 5 dies amb centenars d'actes, des dels religiosos, passant pels esportius, les activitats organitzades per als més petits i les d'oci per als més joves. Els pregó van a càrrec del filòleg i un dels membres fundadors del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, Xavier Vega. Deixeu-me desitjar-vos les millors festes majors. Xaleu, adéu, canteu. Mengeu, parleu, vengeu, beseu-vos, estimeu-vos. I visiteu la plaça Major, que està molt bonica, amb els paperets grocs, i visiteu el carrer Amassadora, que els veïns han engalanat i que han convertit en el carrer més bonic d'Europa. I no dic del món, perquè si no, em diríeu que sóc un exagerat. Una de les activitats més multitudinàries es fa a la Llera del riu Ebre, un dels trets identitaris del municipi. Es van dur a terme curses de natació i la llançada al riu de melons i síndries i, com no, la tradicional cursa de puntones. La Festa del Riu, que és l'acte més emblemàtic del nostre poble, perquè és un acte molt tradicional, no? En les curses de puntones, que bueno, des de principis del segle XX que tenim aquestes curses. Se fa molta festa al riu, la gent se tira l'aigua, és un dia que obrim el riu a la gent, no? Que normalment no està obert. Durant les festes, que finalitzaran el proper 18 d'agost, hi haurà correbars, ballada de sardanes, festival aquàtic, la rua de carnaval d'estiu i també s'entregaran els guardons del primer premi de narrativa, entre d'altres moltes activitats. Dos amics d'infància apassionats per la música s'han animat a crear finalment el seu projecte musical fa 2 anys. Després de molts concerts, tornen a les seves terres, les Cases d'Alcanar, on han estat convidats en motiu de les festes majors. Un canareu i un casenc van iniciar el 2016 un projecte musical després de molts anys d'amistat. Aquest projecte s'anomena Sucre, un grup amb un estil personal mesclant el pop-rock amb alguns tocs de rumba en format acústic. El dilluns van tornar a les seves arrels actuant a les festes de les Cases d'Alcanar, on van ser molt ben rebuts. Normalment el grup Sucre sabeu que hi ha un component de les Cases i un d'Alcanar. A més de que són aquí, que estem molt contents, ja fa temps que estem seguint les seues actuacions i per tant creiem que tenen que actuar a les Cases perquè se ho mereixen i perquè ho estan fent molt bé. El grup va rebre l'estima i el suport dels veïns que van assistir en aquesta nit de retrobaments. Un grup que mostra en les seves lletres la intimitat i sensibilitat de les seves experiències i la d'altres posant-se en la seva pell.
ja sigui en català o en castellà, són capaços d'arribar al públic amb les seves lletres i melodies. Sota el lema que la música estigui sempre en el teu viatge, duen a terme la seva gira, que arribarà fins Bilbao i Vitòria. Les festes d'Alcanar seguiran fins el 19 d'agost i tenen preparades activitats molt variades, des d'actes amb bous fins al ball de gala o la festa de l'aigua. Pasqual Fuster i Domingo Escuder descobreixen tots els secrets de l'arquitectura i les pintures de l'ermita de la Mare de Déu de Gràcia, la patrona de la localitat. L'oficina de turisme ha estat l'escenari escollit per a dur a terme la xerrada en què molts cintorrans han pogut conèixer més sobre aquest temple que enguany compleix 150 anys des de la seva construcció. L'acte ha comptat amb una conferència a dues veus. D'una banda, Pasqual Fuster és coautor d'un llibre que analitza l'obra de Manuel Montesinos, l'arquitecte que va projectar el Temple Maria, i ha repassat la seva fama. Bueno, pues Manuel Montesinos, com he dit abans, és un arquitecte de finals del segle XIX, principis del XX, va ser molt important, va ser arquitecte provincial 45 anys i al seu currículum té edificis importants a la ciutat de Castelló, com poden ser la plaça de Bous, el cementeri de Sant Josep, l'antiga càrcel, la Iglesia de la Trinitat, Escolapios, el Col·legi d'Escolapios, moltes obres en tota la província com a condició d'arquitecte provincial i com a obra culmen, diria jo, l'Hospital Provincial. D'altra banda, també ha participat Domingo Escuder. Actualment correspon a la parròquia de Roquetes, però com a fill del poble és devot de la Mare de Déu de Gràcia. A més, és rebesnet de Cristóbal Ballarri, la persona que va posar la primera pedra d'aquesta ermita. Quan sèiem a taula i quan menjaven i quan parlàvem de la Mare de Déu, tinc fotos, a lo millor una de les fotos que vos ha arribat estem la família, per allà està la meva iaia, la meva àvia, i diu, no, aquí baix hi ha una pedra que va col·locar el meu avi i per tant el vostre besavi, no? O rebesavi. I per tant això forma part un poc també de la meva genealogia. Una ermita que tant Escuder com Fuster destaquen que podria ser una església per les seues grans dimensions i que compta amb materials diversos com pedra tallada i rajoles en molts detalls per decorar. Ja ha acabat l'edició número 35 del Festival Internacional de Música de Morella. Des del diumenge i fins ahir dimecres, centenars de persones han anat gaudint dels diferents concerts que ha oferit aquest festival. Música a càrrec de l'organista Arturo Barba o del mestre Ricardo Miravet, als quals han acompanyat també dos grups de música antiga, Harmonia del Parnàs, encarregada de dur a terme la cloenda, o l'Arcàdia, que va donar el tret d'eixida del festival. Aquest ha comptat també amb visites guiades a l'Orgue Turull i amb conferències, a banda dels concerts i recitals. Confiado jilguerillo, mira como importuna de tu estado primero, te derribó el amor y la fortuna, y el bien que tan ufano presumiste, aún no le hallaste cuando le perdí. La pretemporada de futbol deixa veure els partits amistosos dels equips ebrencs que en menys d'un mes encetaran la temporada 2018-2019. El Club Deportiu Tortosa va jugar a casa contra el Roquetenc en un partit amistós en el qual es va imposar per 3-0. Un partit que també va servir per fer la presentació del primer equip que competirà a segona catalana. Aquesta és la plantilla del Tortosa per a la temporada 2018-2019. El partit amistós davant el Roquetenc va servir per fer la presentació oficial del primer equip, que enguany jugarà segona catalana i que estarà dirigit pel tècnic Germán Inglés. Una plantilla renovada, com també la directiva que està encapçalada per Mariano Curto. Esperen que l'afició gaudisca d'un bon nivell de futbol i recuperar la il·lusió per retornar l'equip a primera catalana. Posarem el Tortosa al lloc més alt que poguéssim. Però només ho podem fer si l'afició ens ajuda. L'afició, la ciutat, ens hau d'ajudar. Ens podem equivocar, segur. Intentarem no equivocar-nos, però com a mínim sapiguéssiu que farem el que poguéssim
per posar el Tortosa al lloc que li correspon. Nova temporada i nous reptes. Esperem que aquesta campanya també sigui l'inici d'un projecte conjunt en altres entitats per fer més gran el futbol tortosí. El futbol hauria d'estar tot unificat aquí a la nostra ciutat, perquè si anem tots units i fem pinya, jo crec que podem tirar endavant projectes més grans. La ciutat i l'afició que tenim aquí, diversificada, si la unifiquem, que pot donar projectes de futur inclús potents i podem estar a l'altura d'altres clubs de la província. El Tortosa es va imposar per 3-0 al Roquetenc amb els gols de De La Torre, Dani Bel i Pol Benito. Germán Inglés continuarà amb la pretemporada amb el torneig Mariano Toa, que es disputarà el proper 26 d'agost i que jugaran contra l'Amposta. El bàsquet es va traslladar de la pista coberta al Port Pesquer de l'Ampolla per disputar la 24a edició del torneig Streetball. Hi van participar 18 equips i una setantena de jugadors per jugar a la modalitat 3x3 en una competició que es disputa en homenatge a Carlos Miralles. El bàsquet s'ha traslladat als carrers de l'Ampolla, concretament al Port Pesquer, per jugar al torneig Streetball. Aquesta és la 24a edició d'aquest torneig i des del 6è any es celebra en memòria de Conrad Miralles, company de l'organització. Encara ni havia nascut, perquè això fa 24 anys, i per tant hem agafat el relleu d'uns amics nostres del bàsquet i va passar perquè portàvem 6 anys fent este event i va morir este company que era un aficionat. Gràcies a aquest grup d'amics li volia fer un record, vam poder fer este torneig, este streetball, i per sort és el 24 any que es pot fer. I sempre han pogut omplir, sempre han pogut fer esta festa i això va en honor a ell. El torneig es juga en la modalitat 3x3 i hi han participat una setantena de persones en grups open, que és fins als 15 anys i absolut. Es tracta tot plegat d'una jornada per gaudir d'aquest esport i del bon ambient que es crea any rere any. Cada equip consta de 4 components, per tant, són uns 60-70 persones, més tota la gent que ve a veure-ho. I surt un bon torneig durant tot el dia i a disfrutar. L'esdeveniment ha estat organitzat per ACB 2008 i l'Ajuntament de l'Ampolla. A més, és col·laborador amb la Fundació Noelia. Nens contra la distròfia muscular congènita per dèficit de col·làgen 6è, malaltia minoritària i degenerativa que a dia d'avui encara no té cura. Pili Comes i Albert Torres es van imposar en la 8a edició del triatló Cross Campredó, que enguany també era memorial Moisès i Sandra, en record a dos dels seus veïns desapareguts en un accident de trànsit. Hi van participar desenes de triatletes, molts d'ells de fora de les Terres de l'Ebre. 400 metres de natació, 17 quilòmetres de bicicleta i 3,5 de curs a peu. Aquestes van ser les distàncies de la 8a edició del triatló Cross de Campredó, en la qual es van imposar Pili Comets i Albert Torres en la modalitat individual. Enguany, la competició era en memòria al Moisés i Sandra, dos veïns del poble desapareguts el passat mes de novembre en un accident de trànsit. Aquest any hem invertit molt de temps i molta il·lusió en aquest triatló perquè està dedicat a la memòria dels nostres companys Moisés i Sandra, Moisés que va ser el primer president del nostre club i que desgraciadament va morir en un accident de trànsit el novembre passat amb la seva dona Sandra. Per tant, és una cursa que ens fa molta il·lusió, en la que hem aconseguit moltíssima participació, molta gent de fora, i la veritat esperem que sigui una tarda en què tothom se passi molt bé. I en la modalitat per equips va guanyar Flying Lizard, seguit per Viejas Glorias i Chicuelos de l'Almacén. Un cop va finalitzar el triatló absolut, va ser el torn de l'escolar, en el qual els més joves també van competir com a triatletes. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 16 d'agost. Que tinguin una molt bona nit.